Qué tal, Yola, Buenas tardes. Bienvenido. Muy buenas, Prada. Muchas gracias. Porque una persona como tú que tiene responsabilidades en medio ambiente, un día como hoy, qué reflexiones le trae a la mente. Bueno, diguem que un dia com avui és allò d'aquestes coses que trobes i penses que realment és importantíssima la qüestió de la pedagogia, no? És a dir, quan es parla de, del tema del dia del medi ambient, el, a mi el, pràcticament el, en el que penses és sempre en intentar explicar les coses, intentar fer consciència cap a la gent de la importància, de la importància que té el que passa és que això és un fluid de moltíssims dies de treball, de ser capaços de posar en marxa tot unes dinàmiques, unes maneres de fer que ajuden en aquest entiendo pero la celebració d'aquests dies sempre és positiva sempre és adequada i encara que sempre es diu allò de que el que seria convenient seria que no tocar o que no fos necessari fer aquest tipus de dies, jo crec que aquests uh, dies de medi ambient, igual que tants altres que es fan, servixen un poquet per posar en primera línia d'actualitat una determinada problemàtica que tenim i que és absolutament evident i des de la responsabilitat institucional el que agraïm és que el màxim diguem de gent social siguin capaços d'implicar no? com esteu fent ara vosaltres més en aquesta entrevista però que està passant doncs, a través dels col·legis que està passant a través d'associacions, a través de grups, des de les institucions també, a nivell d'ajuntaments, i bueno, això, és, això és positiu. És una faena a llarg termini, no hi ha un interruptor que resolga les qüestions que tocant-lo Arriba en Ellí no supongo, en de Capo al Futuro, pero sí que es evidente que ya en Dirección Bones y Dirección Roins y en Deferes agarra la bona. Eh, y además coincido con el día de hoy, justamente esta mañana se ha convocado la, la Comisión de Cambio Climático, que hacía tiempo que no se reunía. Eh, ¿Para qué sirve la Comisión de Cambio Climático y, y qué habéis decidido en el día de hoy? Bé, la Comissió Interdepartamental de Canvi Climàtic és la comissió que reuneix a, a gent, diguem a, a representants de totes les direccions generals del govern, és a dir, pràcticament de totes les conselleries eh, que tenen diguem que importància, competències que tenen en les seves activitats repercussions en el que pot ser el canvi climàtic per entendre'ns. Hi han des de directors generals d'educació fins a directors generals de consum, passant per directors generals d'agricultura, passant pels propis directors generals de, de medi ambient, però també directors generals de sanitat, en fi, que és una qüestió absolutament transversal. No? I, doncs, és un element bàsic per tal de ser capaços de fer les polítiques globals que toquen, perquè nosaltres, la nostra conselleria es diu de canvi climàtic, però si reflexiones un poquet en adones de que a nivell d'afectació al canvi climàtic, la nostra conselleria, per la part d'agricultura un poquet, per la part de residus també un poquet, però no és la que bàsicament puga fer coses eh, que vagin a diguem, a minorar la incidència en el canvi climàtic de les accions del govern de la Generalitat. No? Bàsicament, tant on s'han d'orientar les coses són a temes de model econòmic, de model energètic, i el que fa aquesta comissió, diguem, que és la que pilota, dirigida pels nostres tècnics, però de la que pilota la reformulació, la revisió de l'estratègia d'energia i canvi climàtic que estem fent. Nosaltres, quan vam arribar, ens van trobar una estratègia de canvi climàtic 2013-2020 i nosaltres el que hem fet és, a banda d'anar aplicant polítiques que vagin en la direcció del, del respecte cap, al, cap a la sostenibilitat, cap al planeta i per tant de lluita contra el canvi climàtic siga des de qüestions urbanístiques que s'han posat en marxa, qüestions de mobilitat que s'han posat en marxa, de lo que es tractava és de revisar aquesta estratègia per fer-la coincident, diguem, amb lo que és la línia política nostra i per integrar en l'estratègia de canvi climàtic també l'energia, perquè ens pareixia que era impossible fer una estratègia de canvi climàtic bona si no teníem al costat una estratègia d'energia que, diguem, fora coincident, perquè l'estratègia de canvi climàtic podria ser molt bona, però si l'estratègia energètica, que és la que fonamentalment condiciona l'emissió de gasos d'efecte hivernacle, per exemple, pues era absolutament inútil. No? Bueno, pues això es fa en la comissió interdepartamental i en aquests moments també aprofite la, la referència per dir que és un procés llarg el que, el que s'ha fet perquè és un procés complex en el que es toquen moltíssimes tecles però la reunió d'avui ja pràcticament hem deixat el estilo que es el esborraño que a finales de, de esta primavera comienza menos de estiu o como a máximo eh, digan después del mes de agosto ya saben que estos meses son un poco más complejos ya estará en condiciones de poder anar a la comisión de experts de poder tancarse para ganar al consejo y que a final de año pueda estar aprobada has hablado del efecto invernadero pero parece que ahora la principal amenaza es el efecto Trump eh, no sé si habéis hablado mucho de Trump en la comisión o no pero lo cierto es cuando uno elabora estrategias de cambio climático para, para cambio climático, a nivel comunidad valenciana y luego pasa lo que pasa en Estados Unidos eh, seguimos a la nuestra aquello va a afectar a Estados Unidos, nos va a afectar a todo el planeta, en fin, los responsables del medio ambiente como es tu caso, ¿cómo valoráis esta decisión del presidente de los Estados Unidos? Yo he visto un hashtag ver ahí muy interesante que era uh, sense Trump nos seguimos, ¿no? Es decir que, que, que está muy bien porque, porque la sensación que yo tengo es que ya una corriente absolutamente mayoritaria a nivell científic, hi ha una corrent absolutament majoritària a nivell social, hi ha una corrent absolutament majoritària, crec jo també fins i tot a nivell d'institucions i també a nivell d'empreses, perquè crec que és una cosa que s'ha de dir també així, que uh, a mi una cosa que em crida molt l'atenció en, en el meu departament, no? que és uh, que tota la publicitat, tots els documents, tots els papers que fan les empreses que m'arriben a mi, sempre són molt verds. No? Els papers són molt verds, la documentació és molt verda, però després hi ha moltíssimes empreses que encara treballen en marró. Però també crec que hi ha una corrent majoritària en les empreses dadonar de que no només és una qüestió de manteniment del planeta, sinó que també és manteniment del seu negoci. No? I en aquest sentit, la, el, la corrent d'opinió a favor de que s'han de fer les coses d'una altra manera és absolutament majoritària. Dit això, és molt mala sort que junta, justament al front del país més poderós de la Terra, el permís de Xina, però, en fi, segurament uh, estiga un senyor que és dels pocs que no té clar això del canvi climàtic. Una vegada ja el cosí de Rajoy pareix que ja ho he entès, ara falta també que ho entenga, que ho entenga Trump. De tota manera, crec que nosaltres, com deia el hashtag, hem de fer el que toca, és a dir, seguir sin Trump, seguimos, no? seguimos aunque sea sin Trump, però a mi jo, ja també veig jo un element positiu, que és a una iniciativa com és la lluita mundial contra el canvi climàtic, crec que no li va mal tindre una cara de referència de, eh, diguem, com a referent negatiu del canvi climàtic. És a dir, és com si ara La, la presencia de Trump servirá, pero de alguna manera, a focalizar en él todo lo que es, la, que es lo que ha de ser la coherencia, la sensateza y la, la defensa del mantenimiento de la sostenibilidad. Entonces, tiene que entender un enemigo cree que el ver, fins y toda la campaña contra el cambio climático. Vamos a olvidarnos de momento de Trump y vamos a centrarnos en lo nuestro. Y como bien apuntamos antes, es fundamental que nuestros pequeños, nuestros niños, estén perfectamente educados en temas medioambientales. ¿Qué políticas hace? ¿Qué acciones hace la Generalitat, la Consejería? en los colegios, por ejemplo. Nosaltres um, la, la, la jornada de Wi, el, el día mundial del, del medio ambiente siempre tiene un siempre tiene un, una, una referencia como país, que es el país anfitrión, en este caso es Canadá, y después una, un lema, no, una frase, que en este caso es conectar personas con la natura. Y a mí me parece que este es el tema fundamental y no hi ha persones més importants per al tema de la natura que, per exemple, el tema dels, dels col·legis. Nosaltres tenim el Centre d'Educació Ambiental, el CEA, que està en segon, que ha posat en marxa una campanya molt potent en aquest sentit, que s'estan fent moltes iniciatives en contacte amb els col·legis per tal de fer xarxes, per, per tal de fer visites, per tal de, diguem, d'alguna manera, repartir també tota la documentació que es fa en aquest sentit, però no només s'està fent avui, sinó que això és una cosa que s'està fent en el CEA d'una manera prou, prou continuada. També he dit que estem en contacte, molt contacte, vull dir, treballant conjuntament amb la Conselleria d'Educació en aquest en este sentit. I, per tant, l'aposta pel tema de la infantesa com a element, diguem, potent en aquest sentit, nosaltres això el tenim clar. També, eh, des de la Generalitat hem estat apoyant durant tot aquest mes una campanya que han organitzat diferents associacions, eh, diguem, vinculades al món ecologista, al món de la sostenibilitat, com són Greenpeace, Amigos de la Tierra, Retorna i alguna més en quant a, res, a gestió de residus, i hem estat anant fins i tot pels col·legis, jo he anat a un parell d'ells, un poquet explicant-li als xiquets això, no? que nosaltres des de les institucions fem el que podem, diem així, i, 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 i la nostra responsabilitat bàsica és treballar per això, però nosaltres no anem a aconseguir res si no tenim còmplices. No? Jo sempre els demane que ells siguin còmplices de nosaltres perquè al final el que fem eh, és, serà també el que tindrem, no? que és una qüestió de no estàs treballant per una cosa llunyana, sinó que estàs treballant per el teu marc. Tot el món sap que si les coses que utilitzes estan en bones condicions, les coses són més útils. No? Pues això aplicat al planeta crec que és absolutament fonamental per entendre. A més, els nens es converten en entusiastes de temes com, per exemple, el reciclatge i jo doy fe de que, com a moltes altres famílies, a mi llega mi hija i me exige i me riñe quan no hago lo que tengo que hacer perquè les encanta. Sí. I, i, I esa pressió viene muy bien. Eh? Sí, sí, a més ells en aquest sentit són més verges, és a dir, estan, sí. estan diguem, menys condicionats per determinades pautes que s'han seguit durant molt de temps, els seus uh, cervells també són molt més esponges en aquest sentit i per tant jo crec que si, si això si sí els hi explica, si sí els hi explica bé i sí si els hi fa d'una manera lúdica i d'una manera atractiva, a mi em pareix molt important que es venga el tema de la lluita contra el canvi climàtic no com un procés de limitació de no sé què, sinó com un procés de millora de la vida, de millora de la teva felicitat, de millor connexió amb la natura, és a dir, el fet de poder gaudir d'un riu que estiga net, el fet de poder gaudir d'un bosc que estiga que siga acollidor, el fet de poder anar a la platja que estiga neta, tot això no són coses negatives, tot això són coses positives, no? I en la mesura que tu ets capaç d'implicar a la gent i fer-li vore que no és una qüestió de que això ens vindrà de no sé quin ens, ni des de la presència dels Estats Units, ni de la presidència de l'Estat espanyol, ni de la presència de la Generalitat Valenciana. És a dir, això és una cosa que l'hem de fer entre tots i després el, el, diguem, el botí, per dir-ho així, no? el, la qüestió positiva que entraurem d'això també és un benefici que traiem, que traiem entre tots. Jo, amb totes les, uh, prudència que significa el tindre una responsabilitat institucional, a mi m'agrada dir que a mi particularment m'és molt més enriquidor passar una vesprada amb la feua filla, per exemple, pel Túria o pel barranc de la Encantada al costat de Muro d'Alcoi que no pasarme toda una vez parada tancado en un gran centro comercial. Ya que estamos hablando de reciclaje, quería preguntarle cómo va el proyecto del sistema alternativo de, de recogida, ...el SDDR, sistema de depósito, devolución de y, y retorno de, de envases, eh, eh, que ustedes intentan llevar adelante y que tanta oposición están encontrando por parte de los, de los afectados. Bueno, ¿cómo va la cosa? El SDDR, ¿no? Que suena a país, sí. suena a país de del antiguo galés, ¿no? Mm, Bé, bueno, és un procés que està en marxa, que està molt avançat. Hem tingut desenes i desenes de reunions. Jo fins i tot en aquests micròfons he tingut alguna entrevista i algun debat uh, sobre la qüestió. Creiem que les posicions ja estan tot aproximades que poden estar. Nosaltres el que hem volgut és uh, ser capaços d'integrar els diferents interessos particulars que hi ha al voltant del món dels residus, que són molts, amb l'interès general, que és un poquet la preservació del medi ambient, la sostenibilitat, la lluita contra el canvi climàtic, i en aquests moments ja tota la ronda de reunions crec que ja està pràcticament tancada, hem de fer ara encara diguem, una última posada en comú amb tots els agents per tal de que tot allò que nosaltres i ells hem anat aportant a lo que era diguem l'esborrany inicial es puga saber en quina situació està i a partir d'ací ha de continuar el seu tràmit administratiu a mi m'agrada explicar que l'SDDR és una qüestió important que el tema de l'existió dels envasos és una qüestió molt important de cara al canvi climàtic, per exemple, com és la gestió dels residus. No? La gestió dels residus és una qüestió fonamental per tot el que té d'evitar la depredació del planeta, per tal d'evitar també determinats nivells de contaminació, per exemple, en els mars, però nosaltres en això estem treballant en moltíssims altres camps, és un tema i una, un àmbit en el que ens vam trobar la situació molt hipotecada i nosaltres, per exemple, jo vull donar una dada que és molt interessant en el sentit este de la gestió dels residus, per exemple, que és que eh, nosaltres en dos anys hem sigut capaços de posar en marxa en més de 100 municipis valencians, que són molts municipis valencians, processos de posada en funcionament de sistemes de recollida d orgànica en origen. És a dir, nosaltres en dos anys hem passat de zero, que no hi havia res, a més de 100 pobles que ja estan treballant en la recollida separada de tot el que és la matèria orgànica, sigui sí a través del quin contenidor, com passa en València, com passa en Alacant, com passa en, en Castelló, en determinats barris, com passa en altres, en altres comarques, i això ho hem posat en marxa en dos anys, però és que a més també per exemple, tot el que eren abans abocadors absolutament il·legals, alguns d'ells tan brutalment eh, depredadors com el que hi havia en la murada, que hi havia 3 milions de tones de, de residus abocats de manera i soterrats de manera il·legal nosaltres no només hem parat tots els abocaments il·legals d'aquestes característiques sinó que estem segellant aquests abocadors i estem convertint focus de contaminació perillosíssims en eh, àmbits nets i per tant àmbits que puguen ser sostenibles i que puguen ser habitables no? o eh, estem en un procés, per exemple, per posar en marxa, gràcies a un finançament europeu, un, una inversió de més de 20 milions d'euros en ecoparts, no? que són totes aquestes instal·lacions que pràcticament no n'hi havia i que ens poden servir perquè la ciutadania tinga fàcil la separació en origen. No? Totes jo, aquestes le, coses le, estan le, en marxa. Le, le veo entusiasmado hablando del SDDR pero en cambio con otros miembros del Consejo no los veo tan entusiasmados. Bueno, es notorio que no todos eh, están o, o defienden con tanto ímpetu este proyecto. ¿no? Yo... ¿Cómo van las cosas a nivel interno? No, yo creo que es una cuestión más de, de taranás y de maneras de ser de cada uno. Será que yo eh, soy especialmente <laughs> digamos extravertido, que soy especialmente entusiasta, pero eh, yo lo que me em parece que es evidente es que y el proceso está absolutamente en marcha, que eso es una cosa que estaba eh, en En el, en el pacte que es va fer o en l'acord que es va fer uh, de govern en el ple del Consell que es va fer en Torrevella, ara farà ja quasi un any estava com, un, com una qüestió estratègica del govern de la Generalitat tenim una, una proposició no de llei de les Corts Valencianes que també ho reclamen i el sentit uh, que, que tenim clar és que és una iniciativa que està en marxa, una iniciativa que va a concretar-se pues, uh, amb un debat i amb discussió interna, externa i de totes les caràcteres característiques, però eh, si hi ha diferències en quant a la manera d'expressar-ho, és més fluid de la manera de ser de cadascú que dels objectius finals de, de les institucions. Se'ls acaba el temps i volia preguntar per la depuradora de Pinedo, a la qual eh, pesa un cierre decretat per sentència de la tercera fase per un expediente irregular. Què van a fer vostès? Bueno, en aquest en este cas és, una, és un tema especialment uh, complicat i que també és fruit de tots aquests anys de polítiques que s'han fet sense, sense consens, no? dir que les coses s'han fet, s'han imposat i després al final això t'acaba rebotant en sentències contradictòries i sentències contràries, no? Nosaltres hem explicat perfectament ja eh, totes les qüestions que implica eh, el compliment d'esta sentència, que és en el sentit este de que eh, el compliment immediat de la sentència, i això ho han, explic... ho han entès també els òrgans judicials que l'han emès, uh, significaria començar els vertits de manera irregular i de manera contaminant a, grandes, a gran escala a l'entorn de València, que és una cosa que no es pot fer, i nosaltres en el que estem en els és en la revisió de totes aquestes qüestions, en l'adequació i fórmula, per a, i busca de la fórmula per tal de fer-ho sense que, que la, la efectivitat en la producció o en la posada en marxa de la instal·lació puga afectar als, als veïns i, per tant, pues, el que s'hauria d'haver fet a priori disortadament ho estem fent a posteriori no? que és adequar el funcionament a les pautes de respecte mediambiental d'una banda però també de respecte amb l'entorn i de respecte amb els veïns que s'hauria de fer, no? el, el procés està en marxa i les obres es van a aplicar en breu Entonces no se va aplicar la ejecución de la sentencia no, no va aplicar-se l'execució de la sentència. Nosaltres el que hem reclamat és tindre el període suficient per tal de poder adaptar-nos a les exigències que ens fan, que ens pareixen absolutament, absolutament lògiques i absolutament uh, sensates, però fer-ho sense que, diguem, això provoqui un mal major que seria pràcticament, pensem que seria abocar més del 25% del conjunt De las aigües residuales que producen a todo el país Valencia, abocarles al medio ambiente, se y tipo de tratamiento. Pero siempre la albufera eh, sería el, el día definitivo de la albufera que pudiera pasar eso. Queda nos quedan muchos temas fuera, porque yo a preguntarle con la potencialidad que tiene la comunidad valenciana en energías renovables, en, en eólica, en solar, eh, ¿cuándo seremos autosuficientes? Pero claro, queda dos minutos, no sé si va a poder responderme. No me es un detalle. Hui cuando se una revisión, en queda mucho Per fer. Quan fèiem una revisió de quines coses estaven baixant i quines coses estaven pujant en quant a emissions, ens de que el que més ostensiblement baixa és l'ús de les renovables, és a dir, just el contrari del que tocaria. En aquest sentit, crec que ara hi ha hagut una sentència interessant de, del, del Tribunal eh, Superior de Justícia de Catalunya sobre el tema de la, del Tribunal Suprem, perdó, sobre el tema de les, de les invasió de competències per part de l'Estat a les normatives de Catalunya en aquest sentit, a nosaltres ens afecta exactament, exactament igual i crec que el que toca és que el govern d'Espanya tingui en compte això i ens deixi fer polítiques de sostenibilitat i de renovables i que no es continuï apostant pels combustibles fòssils. Pues aquí lo dejamos y habrá que seguir hablando de Dios, Julián. Pero muchísimas gracias por venir a explicárnoslo. Que vaya muy bien. gracias a vosotros. Hasta luego. Encantad.